Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Tot i estar en confinament, els voluntaris per la llengua continuen endavant amb les seves trobades. Bé, els nous voluntaris ja directament els hem derivat cap a la possibilitat de fer el voluntariat en línia. Però com que nosaltres havíem fet la presentació de la 15a edició del voluntariat de forma presencial, el dia 5 de març vam fer un acte al complex educatiu en el qual vam fer la presentació de les parelles, doncs els hem donat l'opció que continuïn fent les trobades, però virtualment, sense contacte, per complir amb aquest mandat de l'estat d'alerta, que és el distanciament social i el confinament. Unes circumstàncies excepcionals en les que, gràcies a les tecnologies, són molts els que continuen endavant amb el seu aprenentatge del català. Sí, n'hi ha que sí. Em consta que algunes persones sí, perquè primer que la gent més jove no té tants inconvenients amb les noves tecnologies com podem tenir els que ja tenim una certa edat, però segonament perquè és la manera de continuar amb una activitat que ja estava en marxa. Llavors, les parelles que havien començat a fer doncs, una primera o segona trobada, els hem donat aquesta possibilitat i aquest estímul de continuar d'una altra manera. També, gràcies al món digital, es pot continuar amb aquest projecte sense cap problema. Bé, sempre, mira, aquí a Martorell fa un temps vam tenir una voluntària que tenia dos aprenents, un a Madrid i un altre a Buenos Aires. És a dir, que la gràcia del voluntariat virtual és que no hi ha fronteres geogràfiques, sinó que pot traspassar qualsevol frontera i tots els quilòmetres que calgui. Els coordinadors també ajuden voluntàriament els que estan millorant la seva pràctica de la llengua catalana. Sí, sí, nosaltres seguim treballant. De fet, estem en una situació que hem volgut treballar de forma voluntària, tots els treballadors del CNL de Canameller. Tenim algunes persones que estan fent classes perquè s'han fet 3 torns de matrícula i com potser algunes persones han vist en els mitjans de comunicació, hi ha molts aprenents que s'han derivat cap al Parla.cat. Llavors al Parla.cat es poden fer cursos de català de forma no presencial. I a banda, doncs nosaltres tenim oberta la bústia martorell@cpnl.cat per qualsevol consulta. De manera que seguim fent aquesta atenció al públic. Malauradament no pot ser presencial, però contestem els correus electrònics. A Martorell compta'm amb una persona de suport a Molins de Rei i amb l'Andreu González, responsable del centre, que és qui té més contacte amb els voluntaris.